el meu alcalde creu en fer les coses millor cada dia. El meu alcalde creu en el diàleg. El meu alcalde creu en el nostre país. El meu alcalde creu que ningú no ha de quedar enrere. Però el més important és que el nostre alcalde creu en les persones. Tries l'alcalde de tots.